Aquí teniu el luxós i privilegiat Jaguar E-Pace que hem vingut a buscar a Texauto. I és que el primer model 100% elèctric de la marca té una sèrie d'atributs i arguments que el converteixen en un dels subelèctrics de referència del mercat actual. Disseny diferencial, tant a l'interior com a l'exterior, gran comoditat i qualitat d'acabats, tecnologia desbordant i futurista, realment ho té tot per enamorar. La veritat és que els ulls se'n van literalment a les seves línies i t'atrapa gràcies a un estil que manté molt viu l'esperit Jaguar d'abans amb una evolució realment majestuosa, plena d'elegància i esportivitat. Mentre que a l'interior, els dissenyadors han aconseguit reinventar el clàssic equilibri entre l'esportivitat i l'artesania més sofisticada. L'E-Pace és un model abastament tecnològic amb bateria de 90 kWh, sense caixa de canvis fent una clocada d'ull a la simplicitat i amb enginys que funcionen molt i molt bé, com per exemple el Torque Vectoring, que reparteix el parell dins els revolts, la suspensió pneumàtica activa, que millora tant el rendiment aerodinàmic com l'autonomia, el sistema adaptatiu Dynamics, que analitza tots els moviments fins a 500 vegades per segon, preses d'aire actives, frenada en trànsit dens, frenada regenerativa millorada o arrencada de baixa tracció, entre d'altres. Com no, tots els sistemes de seguretat i assistència al conductor són marca de la casa i la connectivitat i l'infoentreteniment estan a l'ordre del dia, amb un nivell gràfic impressionant, amb nou sistema PIVI Pro inspirat en smartphones i molt intuïtiu i que et mostra la informació important amb una sola i curta mirada. Amb 400 cavalls i 696 Nm d'aparell, està clar que de potència i acceleració no n'hi falten. Gràcies als seus dos motors elèctrics, aquest E-Pace et reclama dinamisme i et treu un somriure d'orella a orella. A més, gràcies al seu xassís, amb el baix centre de gravetat, la suspensió pneumàtica i la bona aerodinàmica, et sorprèn moltíssim per oferir un comportament d'allò més divertit i esportiu. No és que hagi provat molt Jaguar a la meva vida i l'experiència que he tingut amb aquest E-Pace ha estat d'allò més bona. Diria que és un dels elèctrics que més m'ha sorprès fins a data d'avui, sobretot per les prestacions d'autèntic esportiu, per un disseny diferencial innovador, un espai interior notable i un confort de marxa realment extraordinari en un model que està a l'altura de la marca de luxe que representa.